viatge no ha sigut massa llarg, ha sigut molt agradable, la vista ha sigut formidable, després us ensenyaré una mica, però ja estem a l'Esterri. Mireu cap al fons, quin poblet més bonic, més agradable. Aquí veurem el cartellet ara, Esterri de Neu, ja hi som. I llavors ara veurem dintre, una vegada entrem, lo fàcil que és. Respectem la velocitat, si no sortirà cap. Just estem entrant al poble i el primer carrer veurem una petita rotonda que estan fent obres i el primer carrer a mà dreta, que és el carrer Francesc Macià. I això, fixeu-hi, aquest edifici, el primer, ara després del cruce, aquest edifici i a les finestres baixades, aquest és el nostre edifici. Si us sembla, aparco i fem l'exterior i us ensenyo una mica. Mira, bueno, abans d'aparcar, deixeu-me ensenyar per fora. Mira, seria el carrer del darrere, que és molt agradable. No es pot circular, però entrarem un momentet només per ensenyar-vos-ho. I és just aquest edifici d'aquí. Ara, si us sembla, entro i us l'ensenyo des de l'apartament. Fantàstic. Us sembla bé? Ens veiem un minut. Gràcies. Hola, bon dia. Què tal estem? Voleu veure l'apartament? Cap problema. Entrem. Mira, tenim el rebedor. Tanco les portes perquè tingueu la sensació, perquè veieu la sensació d'espai. Aquí donaríem cap al menjador, aquí donaríem cap al quart de bany, que ara veurem, i tancarem aquesta que donarem cap a l'habitació de matrimoni. Voleu començar per la zona de dia? Fantàstic. Anem a veure la zona de dia. Fixeu-vos quin espai més confortable. La terra de fusta, la llar de foc al fons, una sortida a la terrassa, la zona d'estar. Mira, passa cap a la cuina. Tens la cuina amb tots els electrodomèstics, nevera, rentavaixelles, rentadora, microones, el forn, la placa, l'extractor. És petita però molt confortable. Entra a dintre. No faries un cafè ara amb mi? L'espai és perfecte. Doncs vinga, continuem. Ja que no vols fer el cafè, continuem. Tenim la zona de menjar, molt àmplia. Pots inclús, no és allò de postín, tens espai en un costat, tens espai en l'altre. Perfecte. Aquí tindríem la zona de sofàs. Davant de la llar de foc, perquè més que veure la tele, que la veig tots els dies, el que vull veure és el foc i les brases i sentir la calentor. Perfecte. Ara en aquest moment no ens l'avancés, però bé, en ell estem. I llavors tindries aquí la tele, tindries el moblet. Des d'aquí podríem sortir amb una terrassa. Goita, quina vista i quina pau i quina tranquil·litat. Passa algun cotxe de tant en tant, que quasi et dona una alegria. Tens un espai per ficar el que vulguis, una tauleta, 4 cadires. I fixa't al fons de les muntanyes, no sé si ho pots enfocar-ho, veus tota aquesta part, quina pau i quina tranquil·litat. A més, avui ha coincidit el temps, que és molt agradable. No fa excessivament calor. I ja veieu la pau i la tranquil·litat. Estem en un cap de setmana. Mira, passa que veurem l'habitació dels nens. Hi ha una llitera amb 2 llits i un armariet. Tens espai per moltes més coses. I l'important és que a més et dona entre els dos edificis i veus la muntanya en fons. Segueix-me, que anirem cap al bany i cap a l'altra habitació. Som-hi? Tornem a passar pel menjador, veiem la cuina a la dreta, com havíem dit, i el quart de bany. No és excessivament gran, però és molt confortable, està molt bé. Tens una banyera, espera que us obri la banyera. Hi ha la mampara posada. Perfecte. Molt bé. Seguim, aquí tenim l'habitació de matrimoni. Veniu amb mi.
entrem a l'altra habitació, a l'habitació gran. Ara no està excessivament amoblada, però té moltes possibilitats. Tens el llit de matrimoni, que té cap perfectament 1,50 m o 1,80 m. Amb aquesta part tindríem... Passeu. Amb aquesta part, tampoc així veiem tota la percepció de l'espai. Amb aquesta part tindríem l'armari, que podria ser molt més gran, perquè tenim espai a la dreta i a l'esquerra. I fixeu-vos aquí, des del capçal del llit, mireu quina vista, quines muntanyes. De bon dematí et dona bo d'aixecar-te i de dir, a por ellos. Fantàstic. Però si us sembla, tornem a mirar. Mira les muntanyes, mira-les a fons. El que dèiem, encara més tranquil aquest tros de carrer. Fantàstic. Si us sembla, tornem al rebedor i en un minutet us ensenyo el pàrquing, el traster i tota la resta. Aprofitem per la publicitat i no marxeu gaire lluny. Fins ara, endavant. Fantàstic, ja estem aquí. Desitjo que us hagi agradat molt l'apartament. Si quan el veieu en persona encara us agradarà més. Com veieu també té ascensor, no hi ha cap tipus de problema. I ara ens anem cap al pati. Acompanyeu-me. Hi ha algun veí que viu tot l'any, amb la qual ens dona tranquil·litat. I aquesta, la número 10, és la nostra plaça de pati. Tens el passadís molt ample, pots fer perfectament la maniobra, vindre cap aquí, ficar-lo de cul i llavors ja el tens preparat per sortir. Fantàstic. Seguiu-me, que anem a veure el traster. I endavant. Suficient com per ficar la llenya, guardar els esquís i guardar alguna coseta que vulgueu. Molt important, ara veieu que sortim del pàrquing. Com veieu, continuen havent-hi cotxes. Hi ha un parell d'edificis que utilitzen la mateixa rampa i aquesta rampa està calefactada. Vol dir que si a l'hivern hagués nevat i us hagués quedat gel, la calefacció que té la rampa el desfaria i podríeu pujar i baixar tranquil·lament. I ara, si us sembla, farem un tom a tot l'edifici i així es veieu una mica la tranquil·litat de tots els baixos. Us sembla bé? Veniu. Aquesta segona planta, aquest balcó que no toca cap paret, aquest seria el nostre. I continuem amb un carrer tremendament tranquil i aquí al fons tenim la muntanya. Si girem cap allà al fons en tenim més i per l'altre costat, alto, perfecte, ja veieu l'entorn superagradable, tot molt nou, hi ha edificis antics, he vist a la Mar de Bé i allà tenim l'altra muntanya. Desitjo que us hagi agradat moltíssim. Qualsevol cosa ja teniu el nostre telèfon, ens truqueu, ens quedem, el veiem i a disfrutar-ho. Gràcies. Aquí teniu les vostres claus.